El conseller de Medi Ambient ha assegurat que la situació dels aqüífers és bastant bona. El nivell de reserves és en aquests moments superior a l'any passat. A Mallorca els aqüífers estan al 59%, quan l'any passat, a les mateixes dates, eren del 41%. A Menorca es troben al 43% de la seva capacitat, front al 38% de 2008. Mentre que a Eivissa estan en un 63%, amb un increment considerable en comparació amb el 48% de l'any passat. Quantitativament, la situació està en aquests moments bastant bé. La pluviometria d'aquests darrers anys, juntament amb la posada en marxa, crec que això no ho podem obviar, d'una sèrie de desaladores que han fet que el volum d'extracció s'hagi reduït, han fet que hi hagi hagut una certa recuperació dels nivells dels aqüífers. Tot i això, encara hi ha zones on els nivells d'aigua són baixos. Són la badia d'Alcúdia, Campos, Marina de Llevant i la zona d'Andratx i Calvià a Mallorca, Maó i Ciutadella a Menorca i la Serra Grossa, el Pla de Sant Antoni, la zona d'Escanal i Sant Josep a Eivissa. Un altre problema que s'ha detectat en altres zones és l'excés de salinitat. La recuperació d'aquestes zones, ha assegurat el conseller, serà lenta, però ja s'ha començat a produir.